hi ha molts nens! Ei, com us dieu, nens i nenes? No tan forts i crideu tant, no podem entendre res. Us heu pensat que tots fan la mateixa cara? Per què serà? Deuen estar esperant algú. Aquí espereu, nois i noies. Les tres persones! És veritat, començarà ara mateix. I jo me'n vaig a veure-les. Jo també. Ostres, i jo? Sóc el carter. I aquesta postal és per vosaltres. La bruixa avorrida i el mussol són de viatge a la Xina. Estimades bessones, la Xina és un país molt divertit perquè hi ha milions de nens i nenes com vosaltres que fan milions d'entremaliadures. Espero que feu bondat perquè ara no us puc castigar. No puc treballar a dos llocs alhora. Fins aviat, tres petons. Quina barra! I ens ha deixat aquí. Uf, quin avorriment. Ai, sí, quin avorriment més avorrit. Què podem fer? Us en recordeu d'aquella vegada que la bruixa avorrida ens va enviar la llegenda del drac vermell? Sí, uau! Vam anar a la Xina i ens ho vam passar molt bé. Sí, va ser quan la bruixa avorrida ens va deixar perdudes enmig de la selva. Us en recordeu? On som? La bruixa avorrida ens ha deixat aquí i no ens ha dit on hem d'anar ni què hem de fer. Ah! Ui, però què és això? Potser la bruixa avorrida ens ha fet molt petites i hem caigut en un forat de golf. Tant de bo que ningú no hi faci entrar cap pilota. No n'hi ha de camps de golf a la selva. Em sembla que això és una trampa. Una trampa? Per caçar bessones. Qui sou vosaltres tres? Feu el favor de sortir d'aquí ara mateix! I ens agradaria sortir, però no sabem com fer-ho! Que no ho sabeu, eh? Nois, la xarxa!
Mira qui ve de visita. Què? Que les coneixes, aquestes nenes tan empipadores? I tant que les conec. Són les tres bessones. Que us heu perdut? No hi ha. Us hauria de devorar crues. Per culpa vostra, haurem de tornar a parar la trampa. Moltes gràcies, senyor Casado. Aneu-vos-en immediatament. No us vull tornar a veure mai més. Feu-li cas, bessones, que aquests caçadors han de caçar l'últim drac vermell. L'últim drac vermell? Per què els ho has dit? Era un secret. Se'ns avançaran i faran el gran negoci. Quin gran negoci hem de fer? No n'has de fer res, tu. I ara desapareixeu. Ui. Us en recordeu? Volien caçar el pobre drac vermell per vendre'l a un circ. No, el volien dur a uns científics perquè li fessin experiments i perquè el pintessin d'un altre color. No, el volien per fer-lo sortir a la televisió i guanyar molts diners. És igual. L'important és que vam decidir anar a buscar l'últim drac vermell del món. Ei! Drac vermell, on ets? Potser el drac està amagat perquè li fa vergonya ser de color vermell. Ei, drac, surt! Xxxt! Silenci, allà s'ha mogut alguna cosa. És veritat? Què deu ser? Oh, és la cua del drac! Ui. Ei, drac vermell! No te'n vagis, espera! Ai! Ui, hola, cocodril! T'hem vist la cua i ens hem pensat que era la cua del drac vermell. La cua del drac vermell? Quina gràcia! No és pas de color vermell, la meva cua, oi que no? No! Doncs apa, bona tarda i adéu. Espera, cocodril, que saps on el podem trobar, el drac vermell? Un drac vermell? I què més, que heu vist mai un cocodril groc per ventura? Groc com un plàtan? No. Doncs jo no he vist mai cap drac vermell. Apa, torneu a casa, que aviat es farà fosc. Hem de fer nit al vell mig de la selva. Escolteu, per què no fem una cabana? Bona idea! Ai! Doncs jo no trobo que sigui tan bona idea. Hola, senyor Elefant, som les tres bessones. Qui us ha donat permís per fer una cabana al mig del pas? Què? Però si per aquí no hi passa ningú! I tu què saps, nena? Em voleu dir què hi feu a la selva? Busquem un drac de color vermell. Què? I es pot saber per què voleu trobar un drac vermell? Per saludar-lo. És que ens hem perdut en una llegenda i no sabem com acaba. No acaba de cap manera, perquè el drac vermell no existeix. Aquesta nit podeu dormir aquí, però demà us en haureu de tornar a casa vostra. Digueu també als caçadors que han vingut a caçar el drac vermell. Ja us he dit que el drac vermell no existeix, és una llegenda i prou. Els dracs vermells van desaparèixer fa molts i molts anys. Mireu si en fa d'anys que quan el meu avi era un elefant jovenet va veure com caçaven l'últim drac vermell. Oh! Ja no en queda cap ni un, entesos? O sigui que no us vull tornar a veure. Quin desastre de llegenda! Ara resulta que ja no queda cap drac vermell. No ho entenc. Potser tot plegat ha estat un engany de la bruixa avorrida. Aquesta vegada no podran acabar la llegenda. Oh... Per què callen els grills? Anna, Helena, veniu! Mireu la lluna! Van en aquesta direcció. Seguiu-me. Es pot saber qui seguim? Les tres bessones, ximple. Però si no les necessitem per res, el nostre objectiu és caçar el drac vermell. Mira aquest soca. Pensa una mica.
Si seguim les bessones, us portaran fins al drac vermell. Però si elles tampoc no saben on és. Però són molt més llestes que vosaltres. Té raó. Ja ho he entès a la primera. Ah. Es van a escola i nosaltres no. Gràcies, senyor Elefant. No es mereixen. Primer vaig desconfiar de vosaltres, però com que em vau avisar que hi havia caçadors... A més, si voleu, us puc explicar un secret. Un secret? Quin secret? Ah. Un secret que no sap ningú. Sabeu què? Què? Doncs just en aquesta selva, on sou ara mateix, hi viu l'últim... L'últim drac vermell? Ja ho sabem. I com ho sabeu? Doncs ho sabem perquè l'hem vist. Renoi, sí que sou espavilades. L'hem vist volar aquesta nit i ara ens agradaria fer-li una visita per avisar-lo que els caçadors l'estan buscant. D'acord, us duré allà on viu. Pugeu al meu llom. Què li deuen preguntar? D'on ha tret la trompa? De tots els caçadors que hi ha al món, em sembla que el meu soci és el més babau. Calleu i vigileu què fan les bessones. Elles ens portaran fins al drac vermell. Sí. Vinga, elefant, que ja falta poc. Feia molts anys que no pujava al cràter del volcà. No hi puja ningú perquè hi fa massa calor. Si pugessis més a la muntanya, no estaries tan gras. Sí que m'aniria bé fer exercici. Quan camino una estona, arriba un moment que em pesa la trompa. Nenes, la meva excursió s'acaba aquí. Baixeu. Però per què? Com que per què? Que et penses que un elefant hi pot pujar per aquí? No, tens raó. Apa, ja ens veurem més tard. Adéu! Adéu, fins després, elefant. I gràcies per tot! Quin soroll! Són els meus budells, perquè avui encara no hem esmorzat. Ai, ja estem a punt d'arribar. Mireu! Qui sou vosaltres? Hola, que hi ha algú? Hola! Sabeu quina hora és? Si encara és de dia. Som les tres bessones i t'hem vingut a avisar que hi ha uns caçadors que et volen atrapar. I també voldríem saber per què només voles de nit. Això és un secret. En aquesta llegenda tots són secrets. Ja m'heu avisat. I ara deixeu-me dormir tranquil. Tinc son. Ara! Ei, deixeu el nostre amic! Calla, amico filó! Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Nosaltres sols no l'hauríem trobat mai. Aquesta vegada heu perdut, bessones. No podeu guanyar sempre. La llegenda no pot acabar així. Aviat serà el moment. Endavant!
Sí. M'agradaria que el drac vermell ens expliqués el seu gran secret. Com és? Que només vales de nit. No us ho puc explicar. Em fa molta vergonya. Explica-ho, D'acord. Ja sé que els contes diuen que els dracs han d'espantar, han de ser dolents, ferotges i cruels, que els dracs no poden somiar. Penjat al costat dels estels tinc un somni amagat que viu cada nit malgrat que és prohibit, perquè els dracs no poden somiar. La lluna en quart minvant em diu: t'estic esperant. La lluna en quart creixent em pregunta: com és que no vens? I aquest és el meu gran secret: vull anar-la a trobar quan faci el ple. Malgrat que ja sé, malgrat que ja sé que els dracs no poden somiar. No hi pensis més, drac vermell. La lluna és un somni impossible. No és veritat. Per això he estat volant totes les nits per entrenar-me i em sembla que ha arribat el moment. Aquesta mateixa nit me n'aniré a la lluna. Aquesta nit? Ei, si tu te'n vas a la lluna, jo també hi vull anar. A la selva hi ha massa humitat. Sí, jo també hi vull anar. Jo també hi vull anar. Tots plegats pesareu massa. Jo també hi vull anar amb tu. I jo peso molt poc. Jo també peso poc. I a més, us puc explicar acudits durant tot el viatge. I quan menys us ho espereu, us caçaré a tots. I què hi farem tots? A la lluna, digueu-m'ho. En fi, au, vinga, pugeu. Visca! Se'n van tots a la lluna? Sí, noi, aquesta sí que és grossa. Ara sí que els caçarem, no en dubtis. Tranquil, ens queda la meva arma preferida. Bona idea. Jo també faré servir la meva arma. Aparta-ho, que encara prendràs mal. Aquesta és la meva arma preferida. Pugem-hi. Qui, jo? Impossible. Quan volo em marejo. No t'hi puc acompanyar, ho sento. Tothom preparat aquí darrere? Sí! Doncs amunt! Suposo que la lluna no li sabrà greu que m'hi presenti amb tots els meus amics. Em pensava que les hienes sempre rèieu. Tinc por! És que jo no sóc una hiena. No ho diguis a ningú, tinc molta por. No, tranquil, que no em passa res. Atenció, ens segueixen! Hem d'anar més de pressa. Però què fan? No s'hi val, bruixa avorrida! Has fet trampa! No és pas culpa meva que el drac tingui pessigolles. Realitzat el meu somni, no he pogut anar a la lluna. Si et fixes tant en la lluna, no sabràs què hi passa aquí, a la Terra. Mira! Oh!
Nenes, no us oblidaré mai, però ara us he de deixar perquè ja sé com faré realitat el meu somni. Si no puc anar a la lluna que hi ha dalt del cel, aniré a la que hi ha dins del riu. A reveure! On és el drac vermell? S'ha capbussat al riu. Quan en surti, el farem entrar a la gàbia. El seu somni. I segurament aquest és el final de la llegenda del drac vermell. I els babaus dels caçadors van esperar anys i panys a que sortís el drac vermell. On creieu que pot ser ara l'últim drac vermell del món? Potser es va amagar una temporada al fons del mar i després va intentar anar a la lluna tot sol. Em penso que ja s'hi unís. L'altre dia vaig llegir una notícia molt interessant al diari. Què? Sí? Diuen que a Escòcia hi ha un llac que es diu Ness i que de tant en tant hi apareix un drac molt misteriós. Però no diuen lloc que sigui vermell. És normal, si ha estat tant de temps sota l'aigua, segur que es deu haver descolorit! Sóc la més gran de les bruixes. Faig de pomes grans i elefants de les maduixes. Puc amb un sol gest transformar-te en granota, però la màgia em perd i sovint fico la pota. M'avorreixo tota sola, res del que tinc no em plau. I tampoc no em consola viure amb un mussol babà. Quan elles hi són, no sóc la bruixa avorrida.